aquí, agafem una baixada impressionant, s'ha d'anar amb compte amb ella, n'hi ha molts girs, segurament estarà una mica molla, amb pedres i arrels, però és molt divertida, molt ràpida. Vinga, anem a passar-ho bé. Seguim-me. Vamos. Ahora. Uy, que me paso. Venga, vamos. Sí, una mica més i em passo. Però que divertit. Vinga, va, fotem-li canya. Cuidado! Perden a Paco. Segueix. És una baixada en la que s'ha d'anar en compte perquè se te pot anar la olla totalment i l'ensurt pot ser greu. Heu sentit? Sí, aquí us he pujat una miqueta el so perquè no se senti tant el soroll del fons, però ja veieu com m'has de frenar fort. A vegades em pregunto per què hem d'anar tan ràpid. Ens perdem de veure la natura i gaudir-la, però és que aquí t'incita a córrer aquest tram. Està, però si no ens hem adonat compte ja hem arribat al final. Mira, aquests han sortit bastant abans que nosaltres. Si és que cada dia estem pitjor, Paco i jo. Vinga, fins al proper tram. Adrenalina!